si vols viure de prop el millor bàsquet... No et perdis la nostra estrena en Som Moix. Aquest dissabte a les 6 contra Guadalajara. T'hi esperam. Aquest dissabte tothom és Som Moix. I d'allò ho sabeu, el bàsquet torna a Som Moix de la mà del Palmer Europa. Més de 6 anys després tornarà a haver-hi bàsquet a la capital. Demà es reinaugurarà el pavelló municipal de Som Moix amb el partit entre els mallorquins i el Guadalajara a partir de les 6 de l'hora baixa. El Palmer Europa viurà aquest cap de setmana un dels moments més importants de la seva història. 6 anys i mig després, deixa casa seva el Toni Cervera per mudar-se al pavelló municipal de Som Moix. El Paella s'entrena allà des de fa setmanes i demà toca estrenar-ho en partit oficial. Serà davant el Guadalajara, la millor defensa de tota la competició, amb poc més de 60 punts encaixats per partit. Jugamos ante un equipo que tiene, yo creo que es el equipo que mejor defiende la categoría. Muy duro, que permite muy pocas canastas fáciles, y yo creo que tenemos que intentar jugar al menos tan duro como ellos, empatar en eso, y luego yo creo que igual intentar que el partido tenga más ritmo, más posesiones, más tiros a canasta, que ahí creo que tal vez nosotros tengamos un poco de ventaja. Arriba el partido contra el máximo rival ara mateix del Mallorquins. Guadalajara i Paella afronten el duel directe amb el mateix rècord de la Lliga, 11 victòries i 6 derrotes. Per tractar de doblegar el mur manxec, el Palma compta amb dos jugadors que ja saben el que es juga al Som Moix. Berto García i Llorenç John Part eren júniors al Palma Aquamàgica quan l'equip jugava en aquest pavelló. És una estrena esperada per tots, no només per nosaltres, sinó per la gent que hi ha el bàsquet de Palma. I bé, esperem que això sigui una festa i ho puguem celebrar amb una victòria. El pavelló m'apareix, s'ha quedat increïble, és la veritat. És molt diferent del que era antes i esperem que ens doni un plus més per aconseguir moltes victòries aquí. L'objectiu és clar, allargar la ratxa de 5 partits consecutius amb victòria i fer-ho estrenant el millor pavelló possible. Som Moix serà a partir d'ara el fortí del Palmer Europa.